Bueno, com a retrasant una mica, comencem ja. Bon dia, companyes i companys. Avui estem aquí per reflexionar sobre la importància del 23 de juliol i m'han demanat que presenti l'acte. Mentre preparava la intervenció, pensava, què faig? Una intervenció curta en plan hola, bienvenidos, os dejo con Raúl? Ho desitjava, però ho sento. M'haureu d'escoltar una miqueta. O faig una intervenció on em mullo una mica i em coneixeu una mica més, no sol com Laura Fages, la secretària d'organització, sinó com a Laura, una dona sindicalista, d'esquerres, feminista, jove i del col·lectiu LGTBI+. Quan vaig decidir que em mullava, tenia molt clar què volia dir. Però vaig pensar, què faig? Poso en valor tot el que hem aconseguit, la pujada de l'SMI, la reforma laboral, la revalorització de les pensions. N'estava segura que això ja ho faran el Carlos i el Javier, a més que la gent que esteu a aquesta sala us heu trencat les banyes per aconseguir-ho i per explicar-ho, que us he de tornar a repetir. No sabia com fer-ho, la veritat, perquè he d'admetre una cosa. Tinc por, molta por, aquest 23 de juliol. Però la por no m'ha deixat mai callada i no serà avui quan comenci a fer-ho. Mentre mirava què explicar i com fer-ho, em va saltar a Twitter, al meu timeline, el fil d'un escriptor de Madrid que es diu Nando López, el que segueixo des que vaig llegir L'edat de la ira. I he decidit explicar el que sento i el que soc a través de paraules seves. Si no us sembla malament, ho faré en castellà perquè ell és de Madrid i el fil estava en castellà. Recuerdo el primer marica en el patio, el contigo no en alguna excursión, el ojo morado en quinto de GB, en esos 80 tan inclusivos y tan libres. El negar mi orientación para sobrevivir y protegerme del resto de mi paso por el instituto. Recuerdo el esto no es de niños, esto es de niñas. La vergüenza y las burlas. Los chistes sobre maricones y camioneras en la televisión. Recuerdo buscarme en libros y en películas, sin mucho éxito. El primer respiro, Almodóvar. Y todas las veces que moríamos en las pocas ficciones donde me encontraba. Recuerdo en la tele de los 90 las cazas de brujas, la estigmatización, la vuelta al armario. Recuerdo el primer beso con un chico en una discoteca que obligó a mis amigas, sí, todas ellas mujeres, a hacer de escudo para sacarnos de aquella discoteca antes de que nos pegara, no hace tanto, en el 99. Recuerdo a mis amigas, llaves en mano por si acaso, la mirada al suelo y el todo bien en un SMS cuando llegaban a casa. No dista mucho de la realidad de ahora. Recuerdo la vergüenza de las primeras veces que fui a Chueca y que como me daba vergüenza real, me bajaba en la parada anterior. El mirar a los lados por si alguien me reconocía. El miedo a lo que pasaría cuando lo contara. El terror de cómo cambiaría mi vida cuando lo dijese. Recuerdo el alivio al contarlo, el salto a la luz y las agresiones que vinieron después y las que siguen sucediendo hoy en día. Esa responsable de recursos humanos que me llamó excepción cultural para negarme un ascenso. Ese padre que soltó el viejo y manido maricón en una de las quejas hacia el IES donde yo ejercía como profesor. Recuerdo el primer día que decidí ser visible en el aula, el coste que ello tuvo, pero también lo que me permitió ayudar. Y el día en que como escritor asumí visibilidad, a pesar de que sabía que habría quien lo usaría para empequeñecerme, para intentar encerrarme en un gueto. Recuerdo todas y cada una de las entrevistas para escribir Los elegidos. Se las hice a personas del colectivo LGTBI+, sindicalistas, comunistas, que sufrieron la represión en los años franquistas. Recuerdo todo el camino hasta aquí. Y por eso sé que lo que no sea votar a la izquierda, este 23J, es permitir que quienes nos odian, quienes agreden, quienes nos niegan nuestros derechos, lleguen al poder y ejerzan de nuevo esa vieja violencia. Y lo recuerdo demasiado bien, como para no pensar que en estas elecciones no nos jugamos solo los 4 próximos años, sino en realidad todo lo logrado en las anteriores. Per tot el que diu el Nando López, que crec que ens representa com a sindicat, perquè els sindicalistes i les sindicalistes hem patit repressió, perquè els últims atacs al sindicalisme de classe són cada cop més violents. El millor exemple, la CGIL a Itàlia, on avui dia governa un partit d'extrema dreta. O més a prop, la violència institucional que fa el govern de Castella i Lleó contra el sindicat. Perquè aquest sindicat el formem homes i dones amb un ADN de lluita i de defensa de la democràcia. La democràcia no sols és anar a votar. La democràcia la fem els sindicalistes i les sindicalistes,
cada dia, a la negociació col·lectiva i a la concertació social, en definitiva, a l'atenció a les persones. Per això, el sindicat és clau a la democràcia i això ens obliga a participar activament a les eleccions del 23 de juliol. No solament anar a votar i participant en les campanyes comunicatives organitzades pel sindicat per reforçar la importància del vot, sinó deixant molt clar que les úniques opcions per tindre futur són les opcions progressistes. Bueno, companys, gràcies a totes i tots per ser aquí. Us deixo amb el nostre secretari de comunicació, el Raül Bautista, que us explicarà la clau d'aquestes campanyes i el 23 no oblideu anar a votar. Gràcies. Bon dia a tothom i gràcies per vindre. Us volia explicar una mica el perquè de la campanya, com està evolucionant i començaré dient que tothom som aquí de comissions i sabem que arreu de l'Estat gairebé 1 milió de persones portem la democràcia a les empreses, fent eleccions sindicals i a les negociacions. Llavors, davant les eleccions i amb l'escenari que es pot intuir arran de les eleccions locals, comissions no es pot quedar aturat, creiem. Llavors, jo crec que aquí tothom anirà a votar, jo estic seguríssim, perquè tenim motius, no? Hem vist la pujada del salari mínim, les pensions dels nostres avis, pares, algun amic o familiar li han fet fixa gràcies a la reforma laboral i sabeu que la paraula correcta és violència masclista i no violència intrafamiliar. Aquestes coses les sabem i motius ens hi sobren per anar a votar. Però què passa? Que els estudis sociològics indiquen que l'extensió és molt més alta entre treballadors i treballadores, que les persones no se senten identificades amb la classe política i creuen que tenen una visió molt elitista i llavors no els hi representen i per això no van a votar. Doncs bé, no ho dubtem, la campanya La democràcia és el que fem, multiplica el teu vot, és la forma de no quedar-nos de braços creuats, de fer un cop de mà al progrés. I ara demanaré a Adrián que posi una imatge, que és el codi QR, i us demano un favor, que tots agafeu el mòbil i escanegeu aquesta imatge per posar-los dintre del grup, perquè amb els dies que queden de campanya passarem unes imatges i vídeos que són molt importants. La democràcia és el I ara us parlaré... No ens podem quedar fora de joc. El 23J hem de mobilitzar el vot de la gent treballadora. Si cadascú de nosaltres convencem 5 persones, ho farem possible. Multiplica el teu vot, dona't d'alta als grups de WhatsApp i visita el web vota23j.org. No s'ha vist el vídeo, Adri. És que a més s'ha de reproduir, perquè tenim 43 persones connectades i també s'ha de reproduir via Zoom, a part d'aquí del... i no sé com ho porta l'Adrià. El QR tothom ho té sanejat, no? No? No ha donat temps. Adrià, sisplau, a veure si podem connectar el QR i si no... Vale. Que ens diuen que s'ha colat un hacker al Zoom. Deu ser Vox, suposo. No sé. I això, ostres. Menys mal que no sé. Sí, estava dibuixant un... Aquelles coses que passen... Sí. El que passa que a vegades connecta la seva pantalla i fa coses. Doncs teniu el codi QR escanejats? Continuem amb la campanya. Doncs la campanya està feta per encàrrec de la Confederació de Comissions a la Fundació Primero de Mayo i Cipriano García i s'ha fet amb la col·laboració de comunicació
o sigui, de la Confederació i d'aquí de Catalunya. El 7 de juliol va començar a distribuir-se i consta d'una enquesta i la distribució d'un material per dur a les persones a reflexionar a les eleccions. L'enquesta suposo que l'haureu rebut tots i us animem a que la feu perquè és important per conèixer una mica les opinions sociopolítiques de la nostra afiliació i fer els estudis pertinents. Així que animem a qui no l'hagi fet a que busqui el seu correu i que ho contesti. Llavors, la campanya de materials multiplica el teu vot. Què busquem? Quin objectiu té? Mobilitzar el vot. Comissions vol que cadascú de nosaltres convencem a 5 persones per anar a votar. És així de senzill, la campanya. O sigui, les fases potser serien trobar a 5 persones del nostre entorn indecises, que dubtin d'anar a votar i compartim la campanya. Els convencem de veu o de paraula o d'ajuda d'algun material que hem elaborat on es veuen totes les coses que podrien perdre si depèn de quin govern entra al Congrés dels Diputats. Llavors, d'aquestes 5 persones que convencem, aquestes 5 persones haurien de fer el mateix amb 5 persones del seu entorn. Aquest seria l'objectiu. Llavors, el contingut que s'ha fet és de tot tipus. Una mica són infografies, hi ha vídeos i expliquem els drets que s'han aconseguit, ja ho sabeu, gràcies a la negociació de l'últim govern amb el sindicat, perquè nosaltres hi hem estat en aquestes negociacions. La gràfica i el llenguatge, suposo que ja us haurà arribat, és bastant diferent del que fem habitualment. Per què? Perquè d'aquesta manera intentem arribar fora del sindicat, cobrir una gamma més ampla d'edats, de sensibilitats. I de fet la cosa no va malament. L'empresa que analitza la informació de la campanya ens han donat unes dades i ens aporten que l'enquesta s'han completat per més de 60.000 afiliats i afiliades, més del 10% dels correus enviats. Els continguts a les xarxes socials, sobretot en Facebook i en Instagram, s'ha arribat a 2.760.000 usuaris i usuàries, amb unes interaccions de 16 milions de persones. Això vol dir que ha arribat fora del sindicat i molt, i que aquestes coses serveixen. Els vídeos de YouTube, 889.000 visualitzacions. Això és una mica com està la campanya. A falta de 3 dies us animem a tots i totes que pugueu compartir aquests materials. Amb aquest grup de WhatsApp on us heu posat ara amb el codi QR s'enviaran els últims vídeos perquè els passem aquí al nostre entorn, als treballadors de les nostres empreses. I jo vull agrair a tothom que estigui donant suport a aquesta campanya perquè així jo crec que fem arribar la democràcia al nostre entorn. I jo crec que aquestes petites coses ens fan més gran com a sindicat. I només queden 5 dies, o sigui que endavant. Primer de tot, benvingudes a casa vostra, a totes i tots els que esteu aquí i als companys i companyes que estan videoconnectats. Les dates, malauradament, són les que són i si ja és complicat omplir una assemblea, doncs encara més al mes de juliol, que ja sabem el que passa al nostre país en període de vacances. Delegats i delegades assumint una responsabilitat sovint per sobre de la que els correspondria com a treballadors i treballadores, doncs en període vacacional és més difícil fer servir aquest sindical perquè aquestes coses l'organització les sap. Sabem que a les empreses hi ha gent de vacances i que de vegades, ni que sigui per no carregar de feina a la resta de companys i companyes, doncs són molts els delegats i delegades que ens han dit jo no puc assistir de manera presencial a l'assemblea perquè estem en període vacacional. En qualsevol cas, a banda del que deia Raül, de la importància de comunicar i de convèncer a un mínim de 5 persones, cada delegat i delegada, perquè efectivament som conscients de que les persones que estem vinculades i vinculats al sindicat som molt conscients del que significa la democràcia per tal de dur a terme el govern de la majoria i de portar al Parlament i de constituir en lleis les necessitats de la majoria de la població. Sí que és veritat que la desafecció
global que hi ha a la nostra societat resulta molt preocupant i especialment si hem de fer cas del que diuen les enquestes que s'han anat publicant al llarg de les darreres setmanes fins al dia d'ahir, que era el darrer dia que es podien publicar, però que en qualsevol cas jo sóc optimista i crec que podem tenir un resultat molt més interessant per la nostra classe social i per la majoria de la població del que han vingut anunciant els agoreros d'alguns mitjans de comunicació. Jo, en primer lloc, m'agradaria fer una intervenció una mica pedagògica del que significa realment el procés electoral d'unes eleccions generals com les que afrontem el proper diumenge. Totes i tots vosaltres probablement sabeu sobradament com funciona el sistema electoral al nostre país, que té moltes ineficiències, això ho sabem, perquè és un model que d'alguna manera vam heretar del darrer franquisme i dels primers anys de la democràcia, i això implicava passar per algunes, per algunes obligacions que en aquell moment era necessari assumir per tal d'aconseguir l'arribada de la democràcia, però que d'alguna manera també signifiquen situacions d'inequalitat entre les diferents poblacions, perquè el sistema de distribució de les circumscripcions electorals comporta el que comporta i que d'alguna manera justifica que després els resultats no sempre vagin de la mà del resultat del vot electoral. Sabeu allò que diuen els americans, que hi ha una diferència entre el vot electoral i el vot dels compromissaris? Doncs d'alguna manera a Espanya passa una cosa semblant, el que passa és que no s'acostuma a explicar. I és que ens podem trobar, i de fet passa molt més sovint del que creiem, que un determinat partit tingui un nombre de vots a les taules electorals més alt, però això es tradueix en un nombre més petit a dins de la representativitat, directament amb els actes de, ja sigui regidors als ajuntaments o ja sigui diputats als parlaments autonòmics i parlament estatal. La complexitat del nostre ordenament jurídic fa que això sigui així, i això després complica habitualment el funcionament dels governs. Sabeu que la manera teòrica de funcionar en un estat de dret, com és el nostre, almenys en teoria, és mitjançant la separació de drets, existeix la separació de poders, el poder judicial, que és independent, el poder legislatiu, que l'exerceix directament el Parlament, que és qui té l'ordenança de fer les lleis, i el poder executiu, que és el govern del país, format pel president del govern i els ministres. Quin és el problema? Doncs que el tradicional filibusterisme que hi ha hagut al nostre país des de la implantació de la democràcia, però això ja venia d'abans, perquè això ja va passar amb el període de la restauració al segle XIX i fins i tot durant la Segona República, és molt habitual que els partits de l'oposició treballin per tal de que no avanci el procés legislatiu que el govern vol entomar. Llavors, l'única solució, que no és tal, al final és un procediment absolutament legal, és la legislació per mitjà dels reials decrets. I de vegades aquest reial decrets, que hi ha dues formes de fer lleis a aquest país, una és el projecte de llei i una altra és la proposició de llei. Doncs la via del reial decret és la via perquè el govern faci efectiva la seva manera de governar o la seva voluntat legislativa de manera directa per passar-ho després pel Parlament. Per què us estic explicant aquest rotllo? Doncs perquè aquest procediment, que en teoria només s'hauria de fer servir en casos d'urgència, és el que va servir durant aquesta legislatura per tal de promulgar lleis que només han estat molt importants i han salvat milers i milers de llocs de feina i fins i tot de sosteniment econòmic de la gent. Estic parlant, evidentment, de tot el període que van passar com a conseqüència de la pandèmia del Covid-19, sinó que, a més, després s'han convertit en lleis i en modificacions legals que han vingut amb voluntat de tenir continuïtat i que, efectivament, han servit per millorar la vida de la gent. A plena pandèmia, sabeu que vam tenir una època dolenta, molt dolenta, perquè era dolenta per la situació a la qual havíem de desenvolupar la feina, especialment per la gravetat de la situació sanitària, però també tot el que significava d'intentar estar al dia, i em consta que la majoria dels que sou aquí connectades i connectats i els que esteu presents ho vau patir, i ho vau patir amb nosaltres, perquè és que estàvem allà a veure quina era la nova modificació legislativa que introduïa el govern per tal de donar una mica d'aire a la gent que estava patint les conseqüències de la paràlisi de l'activitat econòmica, a banda de, ja dic, tot el que suposava en matèria de sanitat i fins i tot de seguretat pública i seguretat personal. Doncs tots aquells dies que gairebé cada dia ens aixecàvem al matí mirant el BOE a veure si havia sortit el nou reial decret que permetia el que fos, l'extensió dels EROs, les subvencions directes a les empreses, la paralització d'activitats econòmiques
fins a cert límit. Tot allò va servir en aquell moment per tal de, com deia abans, donar resposta a aquesta situació. I jo us faig una pregunta que no és gens retòrica, és una pregunta real. Penseu que amb un govern que fos partidari del lliure mercat i de l'autoregulació, el resultat durant la pandèmia hauria estat el mateix en quant a destrucció de llocs d'ocupació? Doncs probablement no. Almenys jo crec que no hauria estat igual. Però de la mateixa manera, per la via del Reial Decret, per aquesta via de el govern fa la llei i després la porta al Parlament, perquè quan hi ha, el que us deia abans, aquest filibusterisme per part de l'oposició, malauradament, molt difícilment s'aconsegueix d'una altra manera, doncs d'aquesta mateixa manera es va aconseguir la pujada del 8,5% de les pensions contributives per l'any 2022. De la mateixa manera també es va haver d'aprovar la reforma laboral al desembre del 2021, que finalment va ser aprovada com a llei al febrer del 2022, amb la sempre inestimable ajuda del diputat Casero del Partit Popular, que afortunadament es va equivocar. Bueno, jo no crec que es vagi equivocar. Va encertar, el que passa és que va encertar en contra dels interessos de classe que defensa el seu partit. I amb aquests exemples el que vull dir és que entenguem que l'activitat legislativa és conseqüència directa del govern que es tria. Però què passa? Que nosaltres no triem el govern. Els ciutadans i ciutadanes triem els representants a la Càmera que ha de triar el govern. Per això la importància de fer efectiu el vot electoral, de que la gent hi vagi a votar el diumenge, perquè realment aquesta Càmera que ha de designar el govern, que finalment serà el que legisli, probablement, ha de tenir el millor reflexe possible del que la societat vol i del que les ciutadanes i ciutadans demanem. I torno a dir el d'abans, no tindríem el mateix tipus de lleis, no defensaríem les mateixes sensibilitats en funció de qui compongui les càmeres i, per tant, de qui nomeni el govern. Malgrat l'anunci que es va fer ja fa molts anys, ja a finals dels anys 80, començament dels anys 90, de la fi de les classes socials, doncs jo tinc una notícia, i és que la realitat és insistent i sorpresivament us haig de dir que com que encara n'hi ha interessos de classe, això vol dir que encara existeixen les classes socials. I una altra sorpresa important, hi ha una part important de la societat, formada per partits polítics, agents socials, propietaris, institucions, etc., que no tenen cap intenció d'abolir les classes socials. Al contrari, no n'hi ha aquesta voluntat perquè precisament abolir les classes socials suposaria la pèrdua de privilegis que actualment tenen des de fa molts anys i que evidentment els venen gaudint i no volen desdir-se d'aquests interessos de classe. Dit això, i sense entrar en models de caràcter rupturista, no estic parlant de revolucions, és un lloc comú parlar de que la democràcia es conforma com el govern de la majoria, perquè al final això és el que significa la democràcia. Aquesta és la seva definició sistèmica, és el govern de la majoria, però per tal que hi hagi un govern de la majoria cal que la majoria participi en la conformació d'aquest govern. I d'això és del que van les eleccions en aquest cas. La convocatòria d'eleccions a finals de juliol suposa un problema, com deia abans, perquè estem en període de descans tradicional al nostre país i hi ha un volum molt important de gent que no es troba en aquest moment a la seva residència habitual. Per un costat, la gent que està gaudint de vacances i, per altre, un volum important de gent també important que es troba treballant perquè fan treballs de temporada i tampoc no es troben al seu lloc de residència. Això significa un conflicte a l'hora de garantir la participació de la ciutadania en la contesa electoral. Però la veritat és que ens juguem massa en aquesta partida, perquè, com deia abans, les classes socials encara existeixen i els interessos col·lectius que se'n deriven també. I això que us deia abans, els exemples de la darrera legislatura, han suposat uns reptes que fins ara mai no havien estat afrontats i ja hem fet una prova. Ja sabem el que suposa tenir un govern progressista al nostre país i, a més, probablement en les pitjors condicions que hem viscut en matèria econòmica i social des de l'arribada de la democràcia. Primer de tot, es tractava de conformar un govern de coalició d'esquerres inèdit al nostre país, no als països que ens voregen, però sí al nostre país, perquè d'entrada es van produir un munt d'entrebancs perquè hi ha poders fàctics en aquest país i, a més, no tenen cap problema de fer-ho públic i de dir-ho amb veu alta, que veuen com un anatema la participació de l'esquerra a l'esquerra del PSOE dins del govern de la nació. I aquesta gent no volia permetre que es conformés govern, fins i tot recordeu que va haver-hi un intent infructuós, malgrat finalment es va acabar aconseguint. Per un altre, la situació econòmica que arrosseguem en crisis successives d'aquest país, malgrat episodis de molta rendibilitat econòmica, hem viscut etapes de pelotazos i capitalisme de amiguetes, però si us adoneu, si fem una anàlisi ni que sigui superficial, el nostre mercat de treball mai
s'ha recuperat de la crisi del petroli dels anys 70. Espanya s'ha mantingut per sobre de la taxa d'atur de la mitjana europea de manera sistèmica des dels anys 70 fins pràcticament ahir, com qui diu. I en algun cas, com és l'atur juvenil, d'una manera vergonyosa, lamentable i com fanalet vermell de la Unió Europea. Però cada cop que a més hi havia una nova crisi internacional, rebíem una nova cargolada. Va arribar la crisi immobiliària, la subprime, tota aquesta merda, perdoneu, que ens va arribar dels mercats internacionals, i això va suposar una nova cargolada, unes noves reformes laborals, l'abaratiment de l'acomiadament, com si aquesta fos la solució pels problemes econòmics d'aquells que ens deien que el mercado todo lo arregla. Doncs el que us deia, abaratiment de l'acomiadament, congelació de les pensions, menys prestacions públiques, retallades a la sanitat i a l'educació i, al final, menys garanties per tothom. Però a banda d'aquesta situació de crisi acumulativa que d'alguna manera patíem al nostre país, a més, l'any 2020, com us deia abans, es va decretar l'estat d'alarma com a conseqüència de la pandèmia de la Covid-19. I el govern, aquest govern, com qui deia, recién estrenado, va haver d'assumir l'imposició d'un seguit de normes, no només en matèria sanitària, sinó també i especialment per garantir la suficiència econòmica d'una part molt important de la ciutadania que veia paralitzada la seva activitat econòmica perquè no hi havia manera, o sigui, la gent s'estava morint al carrer i no hi havia manera de poder accedir a la feina i de poder continuar amb aquesta activitat. La recuperació posterior al Covid, a banda d'aquelles eines concretes que es van desenvolupar en aquell moment, doncs us deia, tota la recuperació posterior va generar una molt significativa activitat legislativa en matèria de protecció social. I algunes ja les hem apuntat, la revalorització de les pensions, la pujada del salari mínim interprofessional, la reforma laboral de l'any 2021 amb la consolidació del model ERTO, de suspensió d'activitat que no impliqués necessàriament la pèrdua de llocs de feina, o la reducció de la temporalitat, entre d'altres mesures. La llei Rider, la lluita contra la precarització de les relacions laborals sota models d'economia de plataforma, que malauradament al sindicat coneixem massa bé, encara que suposadament siguin uns models nous d'economia, al final no deixen de ser maneres d'intentar evadir el compliment de la legislació laboral. Doncs bé, moltes d'aquestes mesures que va haver d'afrontar el govern, que va promulgar el govern, van comptar amb la participació dels agents socials i especialment dels sindicats. Vol dir això que l'actual govern ho ha fet tot de manera estupenda en matèria laboral? Doncs no. Evidentment, tot és millorable. Però jo no tinc cap dubte de que el signe del govern influeixi molt en la qualitat de les seves polítiques socials i no podem dir que el darrer govern ho hagi fet molt malament en aquest àmbit, sinó al contrari. I és molt important que diumenge participem com a ciutadans i ciutadanes i que diguem la nostra, que triem les persones que ens han de representar i que diguem quins són els tipus de polítiques que volem, les que ens interessen, les polítiques que serveixen a les persones, que són útils i que donin resposta a les necessitats, no polítiques que serveixin per defensar models, institucions o tradicions. I aquesta, és la gran diferència que hi ha entre els partits que concorren en aquestes eleccions. Mentre que hi ha una part, que jo vull creure que són la majoria de partits polítics i de forces que es presenten, i tant de bo diumenge això en Joan i la raó, que efectivament fan propostes des de gairebé tot l'arc ideològic, tot, per millorar la vida de les persones, encara que amb unes jo puc estar més conforme i amb d'altres menys, també hi ha d'altres forces polítiques que són manifestament una amenaça i fins i tot per la convivència de la ciutadania, per la negació dels drets de les persones, ja sigui per ser dones, per la seva orientació sexual afectiva, pel seu origen ètnic, pel seu origen social, i això significaria fer un pas enrere que no ens podem permetre com a societat del segle XXI i tant de bo no ens ho haguéssim permès mai. La reducció dels drets de les persones, ni que sigui d'una sola, és una pèrdua per totes i per tots. Aquests partits presenten pocs arguments i apel·lació a preteses lleis naturals. Els de dalt a dalt, els de baix a baix. Els homes per sobre de les dones, els d'aquí per sobre dels de fora, els desviats amagats. Molts missatges pretesament rupturistes que només serveixen en realitat per apel·lar a un passat lamentable. Quan algú mou tant una bandera, sovint el que està fent és amagar el que fa amb l'altra mà. Però el risc no només ve de l'ultradreta, que sí, que sempre és un risc, perquè l'ultradreta és brutal, encara que es disfressi de democràcia. L'ultradreta és la crossa que necessita en aquest cas la dreta política, sociològica i econòmica d'aquest país per tal d'imposar els seus postulats econòmics, sociològics i polítics. Massa senyals s'han rebut ja de com actua
aquesta coalició de dreta i ultradreta per fer-nos fer un pensament profund del que pot significar. Quan cal, la dreta es supedita a qualsevol dret als interessos que ja sabem. Si cal censurar una obra de teatre, es fa. Si s'ha de fer perquè un senyor regidor psicòpata considera que és així, mentre doni suport al govern de la dreta, ho faran, i això no ens ho podem permetre. Però tampoc es tracta de tenir por o de ser reactius a tots els seus posicionaments. Hem d'actuar serenament amb voluntat propositiva perquè encara es poden fer i s'han de fer moltes coses per millorar la condició de vida de la gent. Ahir a la tarda es va fer públic un manifest signat per més de 100 feministes de tot arreu demanant el vot per partits d'esquerres per forces progressistes. I jo crec que Comissions Obreres, com a sindicat que ens hem manifestat feminista, podem ratificar tots i cadascun dels seus punts. Aquest manifest parlava de 13 punts, que són, i us passo a enumerar-ho, és molt breu, però jo crec que és important perquè fan una síntesi molt significativa del que suposen les polítiques progressistes que s'han dut a terme i que s'han de continuar duent a terme. 1.750.000 dones s'han beneficiat de l'augment del salari mínim i això significa el 20% de les dones ocupades del nostre país. La reforma laboral ha millorat la qualitat de l'ocupació principalment de les dones amb baixa qualificació i les víctimes de violència. S'han aprovat lleis que obliguen a la transparència retributiva i que han reduït la bretxa salarial i encara han de continuar actuant en aquest sentit. 500.000 treballadores de la llar han aconseguit disminuir la precarietat laboral en ser-les reconegut el dret a la prestació d'atur, entre d'altres. Homes i dones gaudim del mateix temps per cuidar i s'han equiparat els permisos per naixement i cura de persones dependents, el qual alleujera el que significa la motxilla de cures que penalitza la maternitat. El Pla de Xoc en Dependència ha recuperat una inversió que es va anul·lar l'any 2012 per part del govern d'un tal M. Rajoy, amb un increment de més de 6.000 milions per donar cobertura i professionalitzar el Sistema Nacional de Cures i Dependència. Ja no cal el consentiment de pares i tutors per tal de practicar una interrupció de l'embaràs per dones entre els 16 i els 17 anys. S'ha posat al centre del debat el consentiment de les dones quan es parla de relacions sexuals. Avui, les víctimes de violència sexual tenen dret a assistència jurídica gratuïta amb garanties de reparació i assistència integral amb o sense denúncia contra el seu agressor, perquè sabem que sovint és molt difícil presentar aquesta denúncia. S'ha reforçat la prevenció i el tractament de la salut sexual i menstrual. S'ha aconseguit una millor protecció econòmica de la situació de vulnerabilitat de les dones gràcies a l'ingrés mínim vital dirigit especialment a les famílies monoparentals. S'han millorat les pensions més baixes i les no contributives, que suposen 2/3 de les pensions que reben les dones, i això significa que és el moment de pensar en totes i cadascuna de nosaltres, diverses i diferents, mantenint unit el vot a les forces d'esquerres compromeses amb el feminisme. Però a més d'aquests postulats que aprovaven les companyes ahir, per cert, amb el suport del sindicat, evidentment, n'hi ha d'altres complementaris que s'han dut a terme però que s'han de continuar treballant. La pujada del salari mínim fins fer-ho realment suficient per garantir la sostenibilitat d'una vida digna, la intervenció del mercat de l'habitatge per fer que doni resposta al dret que de fet hauria d'emparar, la consolidació d'un mercat de treball on la precarietat no tingui cabuda, la revalorització de les pensions de manera justa, la defensa de la cultura i la memòria, precisament per evitar que algú ens vulgui col·locar idees i solucions de provada falsedat, fer efectiva la igualtat a tots els nivells, garantir l'accés a drets universals com la salut i l'educació i defensar el dret a estimar a qui vulguem estimar i a ser persones diverses. I tantes altres qüestions que tenim dret a gaudir i que ens volem donar entre tots i totes. Per tot això, i perquè no ens podem permetre cap pas enrere, cal anar a votar diumenge i cal fer-ho per forces polítiques que defensen propostes col·lectives que milloren la vida de tothom enfront d'aquells que només volen millorar la d'uns quants i això va en prejudici de la majoria. Per tot això, recordeu, diumenge anem a votar, que ja sé que ho fareu, però a més intenteu que la gent del vostre voltant se n'adoni d'aquestes realitats que al final són les que hem viscut els darrers anys i les que volem seguir vivint perquè no ens podem permetre una altra alternativa. El problema és aquest, no ens ho podem permetre. Gràcies a totes. Perdó. Ara us deixo amb el company secretari general, Javier Pacheco. No, abans no s'ha posat bé, l'Adrià el posarà ara.
La democràcia és el que fem, no ens podem quedar fora de joc. El 23J hem de mobilitzar el vot de la gent treballadora. Si cadascú de nosaltres convencem 5 persones, ho farem possible. Multiplica el teu vot, dona't d'alta als grups de WhatsApp i visita el web vota23j.org. Jo m'aixeco perquè si no el diafragma m'acaba comprimint i no em surt aquí l'arenga d'intentar convèncer a la gent que pugui anar a votar el 23 de juliol i per què. No? Primer, probablement, és que vosaltres, evidentment, no. Vosaltres esteu convençuts, esteu convocats a una assemblea que tenia un motiu i esteu aquí, per tant, esteu convençuts de que sabíeu que veníem a parlar d'una assemblea encabida en les eleccions generals del proper diumenge. No? Però probablement molta gent ens pot preguntar que nosaltres què fem, ficats a l'arena de la campanya electoral. I clar, hi ha alguns elements que evidentment són de caràcter general, és a dir, per què el sindicat es fica a la campanya electoral? Perquè representa probablement el principal subjecte polític d'aquesta societat, que és la classe treballadora. I és un subjecte polític que evidentment només per la seva condició ja té dret a tenir una participació directa en aquest procés de les eleccions, sinó a més és que som la majoria de gent. Per tant, determinarem segurament quin serà el color del proper govern que surti de les eleccions a les urnes del proper 23 de juliol. Per tant, hi ha un element fonamental que són la principal organització que representa el principal subjecte polític de la societat, que és la classe treballadora. Però hi ha més coses. Hi ha més coses i aquí alguns i algunes, evidentment, teniu motius directes per poder participar a la campanya, perquè defensem les condicions de la classe treballadora i també la seva condició de treballadora. Per què? Perquè volem defensar la gent de la televisió pública espanyola que està sent avui dia atossigada, denostada per una part important de la dreta per complir amb la seva funció principal, que és exercir el periodisme amb llibertat. Volem defensar els treballadors i les treballadores de Correos que en aquesta campanya estan posant en qüestionament quina és la seva implicació i condició per poder garantir un servei públic de donar-li el dret polític de votar a la gent per intentar utilitzar el malbaratament de la nostra denostació democràtica, intentant utilitzar, en aquest cas, els professionals i les professionals del sistema postal del nostre país. Volem defensar, evidentment, a la classe treballadora perquè avui hi ha gent que està posant en qüestió si realment el moviment sindical ha de tenir un paper legítim, que és inqüestionable, intentant reduir o eliminar del mig la participació directa democràtica que tenim a les eleccions sindicals. Es diuen que no som legítims i legítimes quan estan sent votades les nostres candidatures per centenars de milers de persones en el nostre país. Per tant, tenim motius de sobre per poder plantejar-nos que estem en un moment important on l'arena electoral és també arena del sindicalisme confederal de classe sociopolític com és Comissions Obreres. En aquest sentit, estem legitimats per poder plantejar aquesta situació perquè nosaltres hem estat part fonamental del principal paquet de mesures que en aquesta legislatura han canviat la determinació de les polítiques del país, que han posat a les persones en el centre, a diferència d'uns altres moments. Nosaltres som aquells que hem pogut donar la volta en àmbit, evidentment, del parc del treball, però també de polítiques socials, en aquelles polítiques d'austeritat i de retallades que tenien, entre d'altres coses, prisionera la capacitat de renovació i de reposició dels treballadors i les treballadores dels serveis públics, en un costat, són aquelles que patien les conseqüències de tenir bloquejada la negociació col·lectiva en l'àmbit de la funció pública perquè estava segrestada per el BOE en el marc dels pressupostos generals de l'Estat, som aquelles que hem estat capaces de donar-li una volta al bloqueig que tenia el creixement de la precarietat salarial en el nostre país, incrementant de manera històrica el recorregut del salari mínim interprofessional, som aquelles que hem construït mesures d'igualtat en el món del treball que ens han donat la capacitat d'intervenir en l'organització del treball, democratitzant l'empresa, per tant, millorant la participació dels treballadors i les treballadores. Harina de otro costal es que le saquemos partido eficientemente, per la via de l'acció sindical. Som aquelles que hem construït i hem reconstruït les bases per poder seguir mantenint un sistema
públic de pensions, universal, de caràcter intergeneracional. Estem legitimats des dels fets per poder fer un plantejament que en aquesta arena política nosaltres juguem un paper fonamental perquè no desmantellin tot el que hem construït, perquè això només són les bases del contracte social que volem construir per al segle XXI i que volem seguir sent protagonistes amb un marc que evidentment trobem correja de transmissió a les institucions perquè les nostres reivindicacions i propostes tinguin espais reconeguts de negociació i de concertació perquè aquells que tinguin la majoria amb el Congrés dels Diputats i les diputades puguin convertir mitjançant el BOE en mesures que transformin de manera de veritat la realitat de les persones treballadores amb el nostre país. Per tant, si algú se planteja i se qüestiona que si el sindicat li va o no li va a aquestes eleccions generals, evidentment jo penso que tenim respostes de sobres per poder plantejar què volem fer. I algunes claus que jo penso que són molt importants per intentar interpretar en els dies que hi resten com convencem a la gent perquè aquesta inèrcia que jo estava explicant, que necessita recorregut de cara al futur per seguir construint més mesures de justícia social, doncs acabin tenint una resposta a les eleccions generals. El primer que nosaltres hem de tenir molt clar és que vivim en un moment molt complex per poder interpretar la realitat. I aquesta complexitat per interpretar la realitat és caldo de cultiu per poder imposar, evidentment, el moment fake. És a dir, com la confusió alimenta la desafecció política perquè és molt difícil d'interpretar el que ens està passant. Jo intentava explicar en un article que publicàvem aquesta setmana en el periòdico, i deia, ja és prou complex entendre el que passa de caràcter global, és a dir, per què hi ha una onada reaccionària als diferents països del món. Això que passa amb Vox aquí no és una cosa pròpia, no és només un element del que queda encara de les braces del franquisme. És a dir, és tota una inèrcia reaccionària que ve des de l'altre costat de l'Atlàntic, ja la van tenir amb els governs dels Estats Units i Brasil, però que estan campant per Europa i de quina manera que nos descuidemos i no vayamos a votar el 23 de juliol, tenen tota la cornisa del Mediterrani, de la banda nord, amb governs de dreta i ultradreta. Per tant, hem de tenir molt en compte que és una onada que evidentment és de caràcter global. I això per què passa? I la gent diu, per què passa això? Passa perquè realment estem vivint un moment de transformació sistèmica. És a dir, la cruïlla entre la transformació digital i la lluita contra el canvi climàtic està canviant les modes, les formes de relacionar-nos i de convivència de la societat. Estan canviant, en primer lloc, el teixit productiu que determina la majoria de l'activitat econòmica que relaciona les transferències entre les persones i el capital. O sigui, si canvia el model d'empresa perquè la digitalització impacta, robotitza, digitalitza, canvia processos, apropa les distàncies, evidentment canvia el marc de les relacions de treball i canvia el marc de les relacions de la distribució de les rendes. Està canviant aquesta realitat i la gent no entén moltes coses. La gent de la meva empresa, i ho explico sempre, quan tancaven la Nissan, la gent de Solidaritat, aquell sindicat que han volgut muntar aquests de Vox i que no han estat capaços de donar-li recorregut com a qualsevol que vol muntar un sindicat, a banda del sindicalisme de classe, que sempre tenen el mateix resultat, és a dir, una petita esbrencida com si fos una bengala i després acaba d'apagar-se, doncs aquestes coses que passen. Per cert, Solidaritat és el mateix nom del sindicat patronal que va assassinar a Salvador Seguí. Per tant, mireu quines reminiscències que tenen aquesta gent. Aquella gent venia a les manifestacions de la Nissan per dir-li però què esteu dient vosaltres de canvi climàtic? Aquí s'està deixant perdre la indústria perquè s'està comprant un missatge global de que hem de canviar la motorització i que per tant han de canviar el sentit del sector de l'automoció per electrificar-se i per tant hem de tancar empreses perquè no tindrem tanta capacitat productiva. Per què? Perquè no hi ha ningú que protegeixi aquesta realitat, perquè estan comprant el marc mental del canvi climàtic i és mentida, i això li deien a la gent, que estava perdent la feina. I li venien i li deien jo soc la teva garantia per protegir aquesta realitat perquè no és veritat lo del canvi climàtic i no fa falta electrificar el sector i no fa falta tancar aquesta empresa. No van convèncer la gent, afortunadament, perquè hi ha gent organitzada des de fa molts anys. Però això, aquest relat, campa entre molta gent que està patint les
dubtes i les incerteses de què passarà si a mi em robotitzen la meva feina. I no tenen respostes, perquè no són respostes senzilles. O què passa si en el marc d'un canvi de transformació energètica, què li expliquem a la gent d'Ascó i Vandellòs quan li diguem que la nuclear ha de tancar, que s'ha d'incorporar tot un procés d'energies renovables que canvia la configuració del sector i que totes les hidrogràfiques i les hidroelèctriques, i les nuclears se'n van a Norris. Aquesta gent li compra el missatge del negacionisme climàtic de Vox, perquè clar, el que li preocupa és la resposta en el curt. Què vull dir amb això? Que nosaltres hem de ser capaces d'intentar interpretar primer la realitat i traduir-la en un missatge que evidentment contrarresti el populisme d'un procés que és inevitable, que saben ells que els caurà damunt com si fos una plaga bíblica, perquè el canvi climàtic, si no mireu les temperatures que tenim aquests dies, és una cosa que s'hi posarà independentment de la ideologia política de qualsevol, però mentrestant tenen l'oportunisme polític d'intentar guanyar correlació de forces perquè no els importa la raó, els importa la correlació, cosa que alguna vegada a l'esquerra se'ns oblida, que el que els importa és la correlació, és que te donin la raó per tenir la majoria per poder practicar les polítiques que els interessa a cadascú. I aquí el que interessa és traduir a la gent realment en què li importa. I jo soc de l'opinió que avui dia, en una societat que està patint 3 crisis concatenades en la primera fase del segle, en el que la segona i la tercera han passat en aquest lustre, en aquesta legislatura, d'un govern de coalició d'esquerres, aquí al nostre país, la pandèmia, la guerra d'Ucraïna, amb la crisi de la inflació, que malgrat que s'han fet les polítiques expansives econòmiques amb els recursos públics més importants que s'han posat a disposició mai darrere d'una crisi per Europa, per Espanya, per Catalunya, arreu de les polítiques que s'han plantejat per protegir les persones, les conseqüències d'aquestes crisis no ha pogut eixugar el que ha estat la capacitat de creixement de la protecció de les persones d'aquestes mesures. Què passava amb els ERTOs? Els ERTOs han salvat milions de llocs de treball al nostre país, però suposaven un sacrifici per la classe treballadora, perquè durant aquest temps que han estat, i fins i tot alguns sectors que han estat més d'un any en ERTO, aquest temps estaven reduint la seva capacitat adquisitiva, de cobrar el 100% del salari al 70% de la base de cotització de la prestació d'atur. Per tant, havien patit una pèrdua de poder adquisitiu, que quan surten de la pandèmia se troba amb una guerra i la cistella de la compra l'incrementa de manera impressionant, un 10% fins i tot l'any passat en algun mes, que no podien fer front perquè s'havien menjat els seus estalvis i ja no podien fer front a una altra apretada d'aquesta situació. Aquella gent que tenia treball, que havia pogut salvar el treball amb la crisi de la pandèmia. I això ha provocat que la gent tingui una conseqüència i una sensació general de que les seves condicions de vida, encara que s'han practicat les millors polítiques públiques, no han millorat. I això ho hem de saber traduir, perquè aquestes conseqüències han fet que, malgrat la millor període de polítiques públiques, torno a repetir, que s'han produït en el nostre país, aquestes conseqüències mantenen encara a Catalunya una de cada 4 persones en risc de pobresa, que són aquells que diuen que el sistema no ens està donant cap solució, perquè estic cronificat fora dels marges del perímetre de la cohesió social. I aquesta gent són el caldo de cultiu del vot de la dreta i de l'ultradreta, perquè el sistema no funciona, volen un altre sistema. El que impugna el sistema, perquè és el que estan fent, impugnant el sistema, volen devaluar la democràcia perquè diuen que la democràcia no dona aquestes respostes, aquesta gent és la que és caldo de cultiu per poder votar a la dreta i a l'ultradreta, no només el que veritablement representen, que són aquells que són els que tenen les èlits i els calés en aquest sentit. Per tant, hem de tenir molt clar que nosaltres hem de dirigir el nostre posicionament de la proposta a aquesta gent. I clar, tenim una tendència a tirar de la por. I jo soc de l'opinió que la por té limitada la capacitat d'atracció de la gent. Sempre dic el mateix. La gent del conflicte, la condició humana no vol el conflicte. Nosaltres no volem viure en conflicte. Normalment, no estic cada dia barallant amb la gent. Vull viure en pau.
vull viure tranquil, vull viure sense tenir que barallar-me amb ningú. I normalment quan hi ha un conflicte, la primera reacció no és sortir a pit descobert i vinga, que nos liamos aquí al que sigui. No, la primera reacció és para, què passa aquí? No? La primera reacció, condició humana. I moltes vegades, si la profunditat de la gravetat del conflicte és molt alta, fins i tot la tendeix a amagar-se. A vegades hi passa i no me pilla. No n'hi ha una avantguarda d'hordes de valentes i valents que surten a la batalla, al conflicte, a donar-se d'hòsties. No n'hi ha en aquest tipus de societat, afortunadament, que són gent que volem viure en pau. Per tant, quan apel·lem a la por, la tendència és enrocar-se. A veure si passa. No és un procés que amplia la capacitat d'adhesió als teus plantejaments i postulats. El cuidado que vienen no porta gent a l'objectiu ni a la fita. El cuidado que vienen a la gent la deixa en casa. I nosaltres no podem apel·lar a la por. Nosaltres som gent que hem construït, com deia al començament, tot un procés d'alternativa d'un model de societat que volem seguir construint, que és el nostre relat. I el sindicat és probablement un dels actors més legitimats per apel·lar a aquest tipus de campanya, a aquest tipus de plantejament, a aquest tipus d'emplaçament a la societat i a la classe treballadora, sobretot. Som aquells que hem estat capaces de dir-li a la gent que a Catalunya, amb les polítiques laborals que signifiquen la reforma laboral, malgrat que alguns la neguin, n'hi ha avui 1.750.000 companys i companyes que tenen un contracte indefinit que no tenien, 4 vegades més que abans de la reforma laboral. Que avui, a Catalunya, s'ha reduït la tassa de temporalitat fins al 14%, havent superat el 18% ara fa només 3 anys. Que avui a Catalunya tenim gairebé més de 130.000 persones més treballant que teníem en el 19, fins i tot havent fet indefinit a 1.650.000 persones. Que aquí a Catalunya ha incrementat la renda mitjana salarial per sobre de la resta de la mitjana a nivell de l'Estat. Que aquí a Catalunya el salari mínim interprofessional ha tingut un impacte important, però sobretot la negociació col·lectiva protagonitzada per aquest sindicat ha provocat que puguem recuperar el poder adquisitiu en el 21 i en el 22, malgrat que teníem aquesta inflació. Perquè una part la determina el conveni i una altra part la determina l'activitat econòmica, ja ho sabeu vosaltres. El conveni titula una referència salarial a les seves taules i els salaris que es paguen a l'empresa es tenen a veure també en l'activitat econòmica. I l'activitat econòmica a Catalunya ha dit que el 65% dels contractes que s'han fet en aquests anys, a més de ser indefinits i estables, eren d'alta qualificació. Estem canviant el model productiu. El 24% dels contractes que tenim al nostre país són d'alta qualificació. Un canvi transcendental de la recepta que teníem a la reforma laboral del 10 i el 12 que ens obligaven a competir per als baixos costos laborals amb allò de les empreses multiserveis, els convenis d'empresa, baixos salaris, etc. És que has canviat del círculo viciós al círculo virtuós el criteri i la tendència de què significa el món del treball. I que la gent ha de tenir molt clara que si vol tenir espais de llibertat ha de tenir un treball digne, perquè si no té resolta les condicions materials de vida no pot exercir altres aspectes de la participació a la societat, perquè la gent pobra no participa igual que la resta dels drets socials i de les llibertats en general. La gent pobra no pot anar a veure una obra de teatre ni tenir cap accés a la cultura. La gent pobra no pot fer que els seus fills i filles puguin incorporar-se a espais de socialització amb els altres fora del marc del col·legi. La gent pobra normalment tenen dificultats per portar tots els dies a la canalla al col·legi. La gent pobra no participa de la societat i de la llibertat com fa la resta. I mentre tinguem el risc de gairebé 2 milions i pico de persones en risc de pobresa en el nostre país, evidentment no tenim una societat en llibertat. I nosaltres els hem de donar les condicions materials de vida suficient. Per això, plantejar que
l'estructura de reformes que comença a posar el treball en el centre, el treball digne en el centre, rere d'un canvi de model productiu que canvia aquesta realitat, és molt important. Que estem plantejant el creixement més important de l'ocupació pública de l'última dècada en aquest país. Que a més ho estem fent en un procés d'estabilització que millorarà les condicions laborals d'un sector que és fonamental per determinar un mercat de treball amb el nostre país i sobretot una distribució de rendes, a banda de garantir la qualitat del servei de ciutadania, perquè sí, jo no soc de la funció pública, però necessito que tinguin una capacitat de drets laborals estables i sobretot de qualitat, perquè serà l'única manera de que tingui jo un dret de ciutadania cobert mitjançant el servei públic. Per això hem de legitimar una alternativa que no sigui apel·lar a la por, és apel·lar a la il·lusió, és apel·lar a la construcció d'una alternativa, és apel·lar a un model de societat diferent que s'està construint. És apel·lar que el segle XXI no ha de passar una altra vegada per la repetició de la història de tornar en el començament del primer terç del segle a processos reaccionaris que segmenten, desagreguen la societat i tornen una altra vegada a la foscor de les conflictes i, evidentment, inclús les guerres amb el nostre país. No està tan lluny ja l'última guerra de les fronteres d'Espanya i d'Europa que estem vivint ara. Per tant, hem d'intentar apel·lar a aquesta situació per condicions materials, perquè ells estan donant una batalla cultural i ideològica per intentar disputar i tornar de nou a imposar el seu model ultraliberal econòmic damunt de la taula. Ells necessiten que els espais d'agregació, que les polítiques que nosaltres hem protagonitzat des del diàleg social, que agreguen a la classe treballadora perquè igualen les condicions de vida de la gent, necessiten trencar-les. Perquè quan més forta està la classe treballadora, més agregada està la classe treballadora, més se redistribueix la riquesa. I això no els interessa a les elits. A les elits els interessa seguir acumulant la riquesa. Per tant, el programa de batalla cultural i ideològica, no us oblideu, té un objectiu clar, que és segmentar la societat perquè les èlits siguin tenint la possibilitat de no tenir contrapoders per seguir acumulant riquesa i generant desigualtats. I incrementant, com deia en aquest cas Marx, l'exèrcit d'aturats per poder desenvolupar el model capitalista, l'exèrcit de pobres. Per tant, hem de tenir molt clar per què fan aquesta batalla cultural i per què la volen segmentar i per què tiren. Tenen 3 eixos fonamentals. Un l'explicava abans, el negacionisme climàtic per l'oportunitat de proteccionisme econòmic. No tornaré a repetir, ja he explicat algun exemple. El segon és el feminisme, perquè és el paradigma, és el moviment social més important dels darrers anys, que és el paradigma de la consecució d'un model de societat que realment articula la igualtat. I saben que si el feminisme s'imposa amb el model social del segle XXI, no hi caben els seus models de societat. I que realment les èlits acabaran reduint el seu impacte d'influència i de poder dintre de la societat i del sistema. I per això tiren contra el feminisme. També perquè alguns, evidentment, són de la seva condició i volen lligar la dona a la pata de la cama. No oblidem que la ve de condició, però tenen la necessitat d'intentar trencar el caràcter de la igualtat per seguir desagregant a la societat, per imposar el seu programa ultraliberal econòmic i intentar seguir acumulant capital a costa de les nostres esquenes. I el tercer front cultural que hi donen, que també la Laura ha fet menció a la seva intervenció, és el sindicalisme de classe, i en especial les comissions obreres. Perquè nosaltres són l'espai de contrapoder articulat i organitzat més important que té la societat espanyola i catalana en el nostre país. No n'hi ha cap espai de contrapoder organitzat que tingui la capacitat d'aplegar a 1 milió de persones que paguen una quota cada mes per intentar donar-li una resposta als interessos de repartiment de les plusvàlues que es fan al treball, per tant, d'un model de societat evidentment més redistributiu. Per això volen trencar també el sindicalisme. Per això quan entren, el primer que fan, fins i tot abans que aplicar les polítiques contra la igualtat, contra el feminisme, és, per exemple, com ha passat en el cas d'Aragó, carregar-se el president del Consell Econòmic i Social per trencar el marc de la concertació i el diàleg social.
El que han fet a Castella i Lleó, ara que porten aquests uns mesos més funcionant, és carregar-se els àmbits d'intermediació col·lectiva, el nostre Tribunal Laboral de Catalunya, se l'han carregat, s'han carregat tots els programes de subvenció, evidentment directa, que tenien per la prevenció dels riscos laborals, per la formació, per la igualtat, per la migració, per la salut laboral, se l'han carregat tot i a més s'estan carregant el títol constitucional que li dona el caràcter de representativitat a les organitzacions sindicals i, evidentment, l'aportació pressupostària que han de tenir les organitzacions per tenir l'obligació de garantir de manera universal els drets de la classe treballadora d'aquest país. Ho tenim claríssim. I per què dic les comissions obreres? Perquè ho diuen ells, no perquè ho diem nosaltres. Nosaltres ja sabem que són la primera força sindical organitzada. I deixeu-me que posi entre cometes organitzada no per nosaltres, sinó per els altres. Perquè hi ha altres que són també majoritaris, però sabem que no estan tan organitzats ni organitzades com nosaltres. I la gent ho sap. La gent que es mou en aquest món de l'economia, de la política, del caràcter social, ho sap. Qui és el que té la capacitat de mobilitzar, perquè això és la capacitat articulada de l'organització, quan la portes a la mobilització per exercir el contrapoder. I el posàvem amb els seus cartells. La darrera campanya electoral de les municipals, aquí a Catalunya, en algunes ciutats, hi havia cartells de Vox que plantejaven «hemos de acabar con los 3 chiringuitos, el ecologismo, el feminismo y las comisiones obreras». No decían el sindicalismo. Ho tenen claríssim. I aquesta batalla cultural és perquè nosaltres som sindicalistes, sí, també, perquè som sindicalistes i ells no volen tenir sindicalistes, però és perquè nosaltres trenquem, som contrapoder i sabran que serem un dic de contenció si arriben al poder per aplicar aquestes polítiques de desagregació perquè les èlits segueixin imposant el seu programa ultraliberal econòmic que va en contra dels interessos de la majoria. I la classe treballadora no hi hem de participar en aquest procés d'eleccions? No ens estem jugant nosaltres en aquest procés d'eleccions? De la construcció a la deconstrucció? D'un model de societat a l'altre model de societat? De la incorporació de les dones en ple drets a les dones una altra vegada al racó de la cuina? De la llibertat de la pluralitat i la diversitat de les persones que volen viure a mà i evidentment relacionar-se com vulguin a tenir una altra vegada que amargar-se en els seus armaris? Si no volen ser empresonats? Per cert, recomano l'última pel·lícula que he vist aquest cap de setmana, boníssima, la de Te estoy amando locamente, perquè veieu una mica de què anava el que volen implantar en aquesta societat. Per tant, jo el que apel·lo, per acabar, ja no vull enrotllar-me més, el que apel·lo és que nosaltres no tirem de la por. Que vienen, no, que ja estan aquí. No tirem de la por, tirem de la il·lusió. No ens treguin el somriure, no nos quiten la sonrisa, por favor. Aquí el que ha vingut a ser feliç som nosaltres. El que hem construït espais de felicitat en aquest període som nosaltres. El que seguim volem construir espais de felicitat i sobretot de somriure de cara al futur som nosaltres. El que sabem com la gent viu millor si agrega interessos som nosaltres. El que sabem com el treball digne li dona condicions materials de vida a la gent per exercir la seva llibertat personal i col·lectiva som nosaltres. Els que sabem que la classe treballadora necessita espais de reconeixement, de directa participació a la ciutadania i no d'estar submisos als interessos dels que tenen el poder fàctic, econòmic i polític si arriben a tenir-lo, som nosaltres. El que som capaços de construir una alternativa real som nosaltres. Per tant, el que hem d'apel·lar en aquest 23J és que la gent vagi a votar per seguir construint el contracte social del segle XXI on el treball digne, els serveis públics, el dret de ciutadania, les llibertats i els drets civils i socials segueixin sent el recorregut que hem construït en aquests darrers anys i no en els que volen ficar-nos un altre 40 anys enrere. Volem seguir caminant en el segle XXI i no volem tornar al segle XIX. Moltes gràcies i aneu a votar el 23J. Moltes gràcies Javier per acompanyar-nos avui i moltes gràcies a tots. Sortim amb deures, campanyes comunicatives, l'últim sprint d'aquests 5 dies. Ens veiem el dia 23 als col·legis electorals, però molt més important, ens veiem el 24 perquè passi el que passi, aquest sindicat continua. Gràcies a tots i totes.